ni a la transició se'n van posar. Vull dir que realment és un fet més que excepcional, més que desproporcionat. És el sou d'una persona un any, el sou d'una família d'un any, pretenen posar-ho en forma de multa administrativa per un acte de festa major que estava autoritzat i que estava dintre del que toca i de tot el que s'havia previst. Bé, crec que sobren els qualificatius. És voler caçar mosques a cops de canó. Vaja, a més, les garanties que ofereix un procediment administratiu no són les mateixes d'un procediment penal o de faltes. I donat la quantia de la sanció, es pot donar certa indefensió. És a dir, aquí tenim un problema, pot haver un problema, i amb això jo, des d'un punt de vista personal, puc entendre que es vulgui solucionar un problema, però no amb sancions de 25.000 euros. Per nosaltres aquesta denúncia i també la sanció és una denúncia política. De fet, ara mateix, judicialment ja s'ha arxivat el cas perquè no té cap tipus de consistència i és la delegació del govern que sosté aquesta pena de 25.000 euros i entenem que, no, que acabarà en res. És a dir, per nosaltres això no s'aguanta per enlloc, és totalment ridícul. I entenem que un cop més s'acabarà guanyant. Que en el cas d'aquests personatges que tenim de la dreta política més rància a Cardedeu, jo penso que el que hem de fer és intentar donar-los la menys importància possible i intentar, penso jo, ignorar-los perquè ells viuen bàsicament de la provocació i d'intentar crear problemes allà on no n'hi ha. Per tant, quan menys els tinguem en compte i menys interaccionem amb ells, millor, perquè llavors no tenen motiu per provocar conflictes ni per anar als programes de ràdio o de televisió, que d'això viuen bàsicament, de la provocació i d'intentar fer veure que hi ha conflictes allà on no n'hi ha realment. Què feien els trabucaires a casa del regidor Gelada i no a casa de la resta dels 16 regidors de l'Ajuntament? I això té una lectura clara, que és que membres dels trabucaires també són membres de les persones denunciades en el mur. Aquesta és una problemàtica que ve de fa temps i és una problemàtica que no està tancada. Vull dir, un dels membres dels trabucaires era un o dos de la llista Gent pel Canvi. Jaume Gelada és amic meu. Però, en tot cas, quan una persona se sent agredida, té el dret també de posar una denúncia i, en tot cas, és el jutge el que ha de decidir el que sigui, tant per una part com per l'altra. Considerem que és una opció absolutament desafortunada, incorrecta. Sempre hem dit i hem criticat que les discrepàncies polítiques, perquè estem parlant d'un tema polític, en el fons és un tema polític, no és un tema administratiu com s'està vestint en aquest moment, es judicialitzi, va passar amb el tema del mur, i ara ha passat amb el tema dels trabucaires. Considerem que és un gran error, una forma de fer les coses absolutament desajustada i que alhora, quan es perd la via judicial, perquè en aquest cas s'ha perdut, el jutge, les demandes que es van presentar les han arxivat, s'han anat a la via administrativa. I la via administrativa, com també va passar amb el mur, és utilitzar el govern de l'Estat, que és el mateix partit que ho està promovent, les institucions en favor partidista. Personalment, sense ser jurista, utilitzar les institucions amb finalitats partidistes, que és el que estan fent, podria ser objecte de prevaricació.